Avui és dimarts 5 de març. Sumari, comencem. La fotògrafa suecana Esther Cuenca guanya el primer premi del certamen La dona mira, mira la dona. Un curt dirigit per ella ha estat el millor valorat per l'originalitat, la innovació i l'eficàcia en el missatge. L'Arxiu Històric Municipal fa públic el document del mes de març. Esta vegada està relacionat amb el món del teatre i una de les sales que hi hagué a Sueca durant els anys 20 i 30 del segle passat, el Saló Tutankamen. I Sueca es prepara per a la celebració el pròxim 31 de març de la seva mitja marató, que enguany arriba a la 12a edició. Les inscripcions ja es troben obertes a través de la plataforma de Chronorunner a internet. Hola, bona vesprada. Encetem avui este temps de notícies contant-los que la fotògrafa suecana Esther Cuenca ha guanyat el primer premi del certamen La dona mira, mira la dona. Un curt dirigit per ella ha estat el millor valorat per l'originalitat, la innovació i l'eficàcia en el missatge. El curtmetratge DND, dirigit per la fotògrafa suecana Esther Cuenca, ha estat el guanyador del primer premi de la primera edició del certamen La dona mira, mira la dona, convocat per la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i Apuntmedia. Tal com ens conta la pròpia Esther Cuenca, la producció dona visibilitat a l'ofici d'una netejadora des d'una perspectiva diferent, fugint del convencionalisme i buscant el minimalisme. L'any passat, doncs per març, vaig fer aquest certamen de La dona mira, mira la dona i vaig veure una oportunitat per fer un treball més personal, no? En contingut social, i me vaig centrar en la lluita i la reivindicació que porten les dones, aquestes treballadores, majoritàriament dones, que es diuen les Kellys, són una associació que s'anomena les Kellys i està ara escampat per tot l'estat espanyol i porten a terme una lluita i una reivindicació de la seva tasca, de com el sector turisme devalua, no?, i aquesta faena que fan, com no se'ls reconeix les seues malalties que venen derivades d'aquesta pressió a la que estan sotmeses, aquest ritme frenètic, que és precisament el que he volgut reflectir en aquesta videocreació. M'he centrat en aquest tema especialment perquè mentre vaig viure a Londres vaig treballar com a netejadora d'habitacions d'hotel i vaig poder comprovar com de dures són les condicions a les que estan sotmeses, com se'ls explota i se'ls demana que facin una determinada feina en X hores. El jurat va destacar l'originalitat, la innovació i l'eficàcia en el missatge. A més, va tindre en compte que els conceptes de la rutina, la repetició i l'automatisme de les conductes quedaven reflectides d'una manera excel·lent mitjançant el recurs del ritme, la velocitat del muntatge i la sonorització. Esther Cuenca, a qui coneguem sobretot per la seva faceta de fotògrafa, ha explorat també nous camins estos últims anys. Pecat Produccions naix ara fa 3 anys. Se'm presenta l'oportunitat de fer un videoclip al grup NUC i arrel d'ahir ens van eixir més faenes, ja començarem a fer creacions amb càmeres de cine, cinematogràfiques, requerint d'un operador d'estudi, un foquista, un auxiliar de càmera, un director de fotografia, i a poc anem descobrint i anem emprenent aquest camí. I sobretot per a mi és un descobriment i és algo que me fascina i que m'ha agradat molt. Després ens hem tingut que diversificar, no?, i també cobrir més esdeveniments, conferències, si escau també alguna boda, no sé, t'has de diversificar molt en este món perquè està complicat i bé, en general qualsevol feina audiovisual.
I ara ens anem fins l'Arxiu Històric Municipal per apropar-los el document del mes de març. Esta vegada tracta sobre el món del teatre i una de les sales que tingué Sueca durant els anys 20 i 30 del segle passat, la Sala Tutankamen. Aprofitant que el 27 de març es celebra el Dia Mundial del Teatre, volíem fer alguna cosa relacionada amb el teatre. I clar, què penses? Pues penses en els teatres emblemàtics de Sueca, com és el Pau, el Teatre La Pau i el Teatre Serrano. Però buscant en la documentació, el que més m'ho crida l'atenció va ser el Saló Tutankamen, que el nom no mos diu res a ningú, crec que ningú mos... Jo no m'han recordat d'aquest saló ni havia sentit parlar d'ell, però és un saló emblemàtic per una anècdota que encara queda en el subconscient col·lectiu de suecans, no sabem ben bé d'on ve, però és aquella història de que si volies anar tenies que dur un meló, el que passa no passa i el que no passa passa, no sé si se'n recordeu d'aquesta anècdota. El cas és que tenim així l'expedient d'obertura d'aquest Café Cantante, com es va dir aleshores, del 7 de juliol de 1923. El sueca Vicente Rodríguez Esteve, obri el Café Cantant Folies Berger, que li va dir aleshores, que era un magatzem que ell tenia en el que és l'avinguda del Mestre Serrano, que fa cantó en el carrer Cronista Rivera, on vista la farmàcia en l'avinguda, més o menys estava allí situat. Era un magatzem i el va convertir en Café Cantant. El Café Cantant passa a ser teatre i després cinema. Mentre Vicente Rodríguez Esteve va dirigir o va dur este Café Cantant, el que va fer va ser adequar-lo perquè tinguera la llicència per a teatre i per a afluència de públic. Entonces, ahí en l'expedient tenim l'informe de Julián Ferrando Ortells, l'arquitecte, que explica en detall com era per a donar-li la llicència i que poguera entrar públic. Diu que tenia una capacitat total de 272 espectadors, o sigui que tampoc era tan menut. Va ser menys rellevant socialment respecte al Teatre La Pau i el Serrano, però també tenia bona afluència de públic. I en l'any 1923 ja tenia cinematògraf, per supost per a cinema mut, encara no existia cinema en veu. A partir de l'any 1923, este cafè comença a canviar de nom. Hem trobat en la documentació que de Folies Berger passa a dir-se Bataclan, després, en l'any 1924, s'anomena Tutankamen, i els anys 30, Salón Rompeola Tutankamen. En aquesta època, després es trasllada al carrer Utxana, al final del carrer Utxana, ocupant el que era el Molí de Martínez, i després ja tancar les seues portes. No sabem exactament en quin any tancar, però al voltant dels anys 30 ja tancar. El cas és que en l'any 1924 hi ha Carlos Salazar Puerta, que era natural de Cambil, Jaén, un andalús, agarra la direcció del teatre i comença i li canvia el nom. El nom és Saló Tutankamen. I és aleshores quan passa l'anècdota d'una entrada per un meló. La versió d'aquesta anècdota contarem la que Enrique Lluna, que mos ha dit fa poc, que era el cronista oficial de Sueca des de l'any 1987 fins aproximadament l'any 2000. Enrique Lluna té dos articles en el setmanari Sueca que conta la història d'aquest saló. Pues anem a explicar la història esta tal com la contava Enrique. El cas és que la dona de Salazar li va dir que no tenien en el rebost melons, quizá no tenien melons. I Salazar, que es veu que era una persona molt ocurrent, li se va ocórrer ficar un cartell a l'entrada del cine que deia que una entrada per un meló. Imagineu-se els xiquets i les xiquetes de Sueca desvanits anar a buscar melons. Què passa? Que l'endemà aparegueren tots en melons molt menuts, el que en sueca anomenem colombros. I davant d'aquella situació, Salazar va tindre que matisar un poc el seu comunicat, canviar el cartell i va dir, a veure, va ficar, segons conta Enrique Lluna, entre cometes, fica, si passa, no passa, i si no passa, passa. Referint-se a que si el meló que duia el públic passava per lo que era la finestra de la taquilla, no podien entrar, no valia per on entrar, era massa menut, i si el meló no passava, és que era gros i era bo i sí que valia per on entrar. Per a fer-nos una idea de les ocurrències de Salazar, hem reproduït un full publicitari de la Sala Rompeola Tutankamen dels anys 30, que també continua veient-se la seva originalitat i el seu sentit del humor. No? El fullet va encapçalar per un títol que anuncia una funció genuïnamente vegetariana i diu «Justiprecios de las entradas. Para las personas mayores en edad, saber y gobierno portarán un melón, que no sea colombro.
Niños y militares sin graduación serán pasados por un velón que no sea grande ni chicón, que es una entrada general equivalente a un real. Y si ocupa una silla, pagarán la diferencia de 15 céntimos o una morcilla. Convegueu el fullet és una bona mostra de l'humor agut del senyor Salazar. Signa com Tutankamen Films SP i s'acomiada dient: «Y puesto que en este mundo estamos muchos de más, para cuando guarda Dios el diluvio universal». I amb aquestes sàvies paraules ja ens despedim fins al document del mes que ve. I un apunt esportiu ara. Sueca es prepara per a la celebració el proper 31 de març de la seva mitja marató, que enguany arriba a la 12a edició. Organitzada per la Falla Via del Materal, la prova tornarà a tindre l'eixida i l'arribada en el parc de l'estació. La principal novetat és que enguany s'ha introduït també una nova distància, la quarta marató, una prova de 10,5 km, que es correrà el mateix dia. Les inscripcions per a la mitja i quarta marató ja es troben obertes a la plataforma de Chronorunner a internet. Inscriure's a la mitja costa 10 euros i a la quarta 8 euros. Les inscripcions es tancaran el dia 25 de març a les 12 de la mitjanit en modalitat ingrés-transferència i el 28 de març a les 12 de la mitjanit en modalitat amb targeta. També es podran tancar quan s'arribi a 400 inscrits. Encara que continuem sense poder anunciar canvis importants de cara als pròxims dies, sembla que l'oratge s'anima un poc. No serà tan monòton i avorrit com els últims mesos, però tampoc serà per a tirar coets. El més destacat de les pròximes hores serà el descens de les temperatures. Les d'esta nit ja no han sigut tan altes i les màximes podran baixar més de 5 graus en punts de la costa. De fet, ha arribat a fornejar. El ponent deixarà pas al xaloc i de seguida notarem com l'aire que arriba de la mar és prou més fresc i humit. Demà esperem les primeres pluges de març, que, tot i no ser massa importants, sempre seran ben rebudes. Les mínimes pujaran de nou en quedar el cel més cobert i les màximes pujaran al litoral del sud i baixaran al nord per l'interior. La nuvolositat es farà més compacta cap a migdia, donant lloc a ruixats dèbils i dispersos de vesprada. Això sí, sempre més probables per l'interior. I bé, avui posarem el punt i final a este temps de notícies amb algunes de les imatges que ens va deparar dissabte la sempre divertida i multitudinària cavalcada del Ninot. Nosaltres tornem amb més informació local demà dimecres. Bona vesprada.